Un monestir era aquell lloc on habitaven els monjos. Era la cèl·lula d'una anacoreta. Anacoreta és una paraula procedent del llatí que significa retirar-se del món. La renovació i les regles d'un monestir es van iniciar als comtats catalans, a final del segle X fins a final del segle XI, però a Castella i Lleó es va iniciar més tard. El claustre estava constituït amb església, era de base quadrada i al centre hi solia haver un pou, un petit jardí amb 4 camins. La biblioteca era aquell lloc on els monjos copiaven manuscrits i llibres antics. Calefactori era l'únic lloc caldejat del monestir on anaven els monjos a descansar i entrar en calor. El refectori era el menjador i a prop d'ell s'hi trobava la cuina. Bodega era on s'emmagatzemava el vi. Infermeria, sala on s'instal·la un molat o es fan les primeres cures a un ferit o lesionat. Tallers, establiment en el qual es realitzaven treballs manuals o artesans. Molins és una màquina que serveix per triturar, moldre, laminar o rebregar matèries sòlides. Generalment està constituïda per 2 peces, una mòbil que gira sobre una altra fixa. Els cementiris era el lloc on s'enterraven els morts. L'església era el lloc on es pregava i al voltant s'hi anaven formant les dependències necessàries. La sede dels monjos era el gran dormitori comú que hi havia a la part superior. Locutoris, sala de convent, monestirs i presons destinada a rebre visites. Generalment disposaven d'una reixa o vidre per separar els interlocutors. Monestirs hispànics. Són monestirs que van existir a la Hispània peninsular des del començament del cristianisme fins a entrat el segle XII. Tant els seus edificis com la vida dels monjos i les seves regles es van anar substituint per la litúrgia i la regla del Rui. Estables. Era un recinte cobert en el qual es tanca el bestiar per la seva alimentació i el seu descans.